Als 60 segons d'avui us vull parlar de les ocupacions. Aquest és un tema que ens prenem molt seriosament perquè sovint afecta la bona convivència a les comunitats de veïns de la nostra ciutat. Moltes vegades, vinculat a les ocupacions, el que tenim són màfies estructurades, tenim l'aprofitament, rellogar habitacions a les famílies més vulnerables i, per tant, aquesta és una qüestió que requereix del lideratge de l'Ajuntament de Girona. Per això volem recuperar el programa d'escales segures, un programa que ja havia estat desenvolupat i que el que fa és una vigilància activa de les comunitats de veïns per evitar aquestes ocupacions i també replicar programes d'altres ajuntaments socialistes com una comissió de seguiment de les ocupacions més conflictives per tal de declarar aquell habitatge en desús i poder, doncs, a través d'un decret d'alcaldia procedir a la desocupació d'aquell habitatge. En qualsevol cas, la resignació mai és una solució en aquest àmbit i el que cal és un ajuntament que s'hi posi i que lideri aquesta qüestió.